Ja tornem a ser aquí i, com us dèiem, avui tenim amb nosaltres a Diego Godoy, l'entrenador del Rugby Club L'Hospitalet. Diego, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i benvingut altra vegada a la ciutat. Gràcies a vosaltres per la invitació i mai ha deixat de ser la meva ciutat també. Això no ho dubtem. I és que el Diego Godoy, junt amb l'altre entrenador de l'equip, el Paco Baena, van ser els tècnics que van aconseguir l'ascens a la divisió d'Honor B fa mm, la temporada 2010-2011. I aquesta temporada tornen, tornem a tenir el plaer de tenir-los aquí. Per què vau decidir tornar a l'Hospitalet? Bé, després d'estar dos anys a, a la Unió Esportiva Sant Boiana, treballant amb, amb el segon equip, va, van haver-hi eleccions i la direcció tècnica va apostar per, com és normal, per a altres tipus de, de filosofia de joc i d'entrenadors. I llavors no teníem pensat agafar cap equip així a priori, no teníem no pensat de ninguna preferència. No? I, I, es van posar en contacte diferents equips per, per veure quina era la nostra disposició i, clar, quan, quan va trucar l'Hospitalet ja no hi havia res més a, ve, a, fer, no? perquè ni a decidir, perquè l'Hospitalet és casa nostra i llavors va ser molt fàcil prendre la decisió. I el Diego diu que és casa nostra perquè van estar molts anys portant el primer equip del Rupi Club l'Hospitalet i uns anys que són memorables. L'equip va aconseguir fites històriques. Sí, els últims, <laughs> perquè, els, <laughs> perquè els primers anys van ser molt, molt, molt durs. La primera temporada que van estar, van estar a punt de baixar. Van quedar, ens van salvar la última jornada contra els Sitges, no, contra Sant Boi B, i jugaven contra l'altre equip que era el Toro, jugava eh, contra els Sitges, i en aquella, en aquella ocasió eh, ens van salvar l'últim partit. És a dir, després tot va, va començar a anar per nosaltres, anar, volíem, però al començament va ser dur també. El que passa és que eh, el club sí que va tenir la paciència d'apostar per nosaltres i per deixar-nos a de treballar durant, durant tota la l, un temps raonable que dintre un projecte, de l'esport sí, que dintre de l'esport és molt difícil perquè van estar sis anys uh, van estar sis anys i llavors és molt difícil que en l'esport sis anys mantinguis a un entrenador no? però al final, al tercer any, van aconseguir la fita que ens havien proposat, que era pujar a la divisió d'honor, i després, els altres dos anys, doncs, pues, mantenir l'equip allà. Després ja van considerar que, que, que ja no podien aportar res més a l'equip i que necessitaven els jugadors també veure, veure altres tipus d'entrenador, altres tipus de, de filosofies de, de rugby, no? I per això van, van fer un pas, no, un pas al costat, no? I, si després... sempre mirem de reui, sí, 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 evident, evident això sí, no? I va ser també doncs, molt especial quan, quan es van enfrontar la primera vegada, no? Contra l'Hospitalet, eh? perquè al San Boi B, eh l'objectiu era pujar a divisió d'honor B i era un equip que estava regional, el van agafar, el van pujar a divisió d'honor B i el segon any, que va ser l'any passat, va ser l'enfrontament contra l'Hospitalet, va ser especial. Què va sentir? És és eh, es que és difícil, és eh el Sant Boi és com, com el, el, referent del rugby, no? no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell de, de l'Estat. I a l'Hospitalet era un equip que l'havia... Eh, Pots, sonar molt, molt... no sé, no? Però jo penso que era un equip com si l'haguessin parit, saps? Uh -huh. I llavors veure això ens van guanyar, per cert. Nosaltres vam guanyar al, a la feixa llarga i l'Hospitalet ens va guanyar a, el Valdiri. Així que el sentiment va ser, quan vam guanyar nosaltres, bé, no? Però tampoc amb una, una alegria massa gran. I quan va guanyar l'Hospital, també, cabrejat perquè havia perdut, però també una mica content Acord, per al partit. Teva. Sí. Sí, partit. sí, Parlem una mica d'aquella temporada històrica de 2010-2011, quan vau aconseguir eh, l'ascens a divisió d'honor B, que va ser una promoció d'ascens contra l'Eibar, a l'anada i tornada, i la tornada doncs, es va a aconseguir aquí al, a la, municipal de la Feixa Llarga, al Camp de Rupi, sí. aquell, aquell, ascens històric. Què, què es va sentir tot aquest, aquest moment? Buf, jo em vaig emocionar molt. Jo vaig anar... Mira, m'emociona ara. Emocionat. No, sí, no, no, no. És... És que va ser dintre de l'esport, quan tu et poses les, les fites a fer o les metes, digue-les com vulguis, no? i les aconsegueixes, et sents molt. Diu, ara veiem imatges. Ah, sí. Això que, va, ser això sempre... el, par... això va ser el partit del Sant Cugat, que va ser quan ja Aquí eren campions, eren campions de Lliga. Aquí es va proclamar campions de lliga, perquè sí. exacte, sí. primer es va proclamar campions de lliga, l'equip va fer l'ascens, la, la promoció d'ascens de i després fins i tot va fer els partits, el partit per ser campió sí. de tots els grups de primera nacional i veu cada campions també contra els Sí, el és que va ser la temporada perfecta, ens van dir que eren los invictus, no? Perquè van fer sí. 19 partits, 19 victòries i van fer 93 marques. 93 que es diuen molt ràpid, no? Sí, sí. però i a, a, això, això que estem veient era, era el tercer any i era això que et dic, no? era la consecució del de treball, un treball molt, molt dur, molt fos, no només dels entrenadors, també del club, de la, del club, de l'aposta que va fer el club, de, els recursos econòmics que es va destinar, perquè van canviar la filosofia una mica de treballar al club amateur. Van fer que eh, un club amateur treballés com un equip professional, uh -huh. sense els medis professionals, però sí que tot el que es podia fer, que el poguessin fer, que no diguéssim, no es pot fer res. Van, van fer eh, fisio, que el fisioteràpia, perquè la, el, millor, el millor tio que té un club és el jugador, i uh -huh. si el jugador els perds per una lesió, estàs perdent, estan perdent, com diguéssim, calés. Llavors, van, es va invertir en, en un servei de fisioteràpia per recuperar el jugador a, eh, quan abans millor, es va fer un servei també de, de nutrició, eh, educar, educar amb els jugadors a, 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 aprendre a menjar i a descansar les hores que tocaven per, per poder ser competitiu. I, i vam fer tot això dintre eh, un esforç, ja et dic, molt, molt gran del club i es va fer tot aquest esforç per assolir això, per assolir l'ascens i no, el nostre objectiu era aconseguir l'ascens i quedar-nos. No, no volien ser un, un, equip ascensor, no? És, volien arribar a la divisió d'un orbe i que eh, l'equip tingués les bases fetes per, per quedar-se a la divisió d'un orbe I, I encara hi són, així que... Ho vau aconseguir. Bueno, a veure doncs... si podem veure imatges ara de, del dia que es va aconseguir l'ascens que va ser contra l'Eivar. De fet, nosaltres també estàvem com a sí, televisió sí. d'Hospitalet, aquí les veiem. Sí. I bé, ens vam emocionar, fins i tot jo em vaig emocionar Diego aquell dia. Va ser un partit espectacular, l'anada sí. va jugar a casa, a fora, a Eibar. No, mira, i la... feia molt de temps que no les veia. <laughs> molta gent, molta. Va, ja et dic que... Eh... T'estàs emocionant? Eh? T'estàs emocionant una mica? Sí, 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 perquè es que és que són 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 aquestes coses que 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 recorden, eh de de tot el patiment, de de tot el treball que que aquests nanos van tenir i nosaltres també, no? És a dir, tot això que es va fer, hostia, que acabi així que encara continuem és, és molt molt agradable i la veritat és que jo vaig per Hospitalet i, i he estat dos anys fora i jo anava a Hospitalet i era com casa, era com casa meva, ja et dic, no? Perquè tota la gent abraçada, com va tot, tot, molt bé. I, I això, a més a més dels exits esportius que pots tenir aquí, també és l'èxit personal, no? De, de deixar una mica, una mica la teva imatge i la teva forma de ser dintre d'un club. I es va aconseguir doncs, que tinguéssiu una afició que fins i tot us seguia allà on jugàveu. Sí, també hi ha crítics, eh? eh també hi ha Sempre el hi ha sector ha. de, de dimissió en dimissió, no, Mira, no? mira quanta gent, mira quanta gent. Sí, Eren els, sí. els bons temps, eh? Sí, sí. Bueno, això és un dels objectius que volem ara, no? Eh, hem començat el projecte aquest i, i això és, que, és el que nosaltres pretenem ara. Que, que la Potser regala... no serà un projecte d'aquest any, no? d'aquesta temporada, aconseguir Eh, la divisió d'honor, però sí que us heu posat uns anys per intentar assolir-la. Sí, eh, la veritat és que el rugby de la divisió d'honor B està sent un rugby molt, molt, molt competitiu, però molt competitiu a nivell dels altres grups. Hi ha, hi ha equips dintre del grup nord, que, que s'estan reforçant molt i molt bé. També tenim, dintre del nostre grup, hi ha equips que la sabelles està molt forta, el tatàmic acaba de pujar i està fent uns resultats espectaculars, perquè han apostat també per fitxar jugadors, és a dir, no només és, ja està, no? fitxant jugadors ja podem jugar, no, és a dir, has de fer fitxatges, has de millorar, has de fer lo tot, i a poc a poc, no tenim pressa. És a dir, si la divisió d'unos es posa aquest any, perfecte, però no, no és una obsessió de la divisió d'honor. El, que, el que el club, quan vam parlar, es pretenia és, primer de tot, és consolidar totes les categories inferiors. Primer, uh -huh. intentar tenir dos, dos equips de cada categoria i eh, que això el que implica és que cada any te van pujant jugadors. I llavors, una vegada, és, és, això que et deia abans, una vegada que nosaltres eh, ja apostem per pujar, que sigui en la convicció de quedar-se a la divisió d'honor. No és eh, pujar i baixar, sinó volem això. I, I això implica treballar amb més calma, amb més paciència. És complicat, perquè és molt complicat, perquè la gent el que vol són resultats immediats, uh -huh però és complicat, però penso que anem per la bona línia encara que els dos primers partits dos derrotes. No? És això que anava a dir. Hem, començat a l'inici de Lliga, eh, s'han perdut els dos partits que heu disputat. Com valores aquest inici de Lliga? Eh, era una de, de lliga esperat, eh? perquè el calendari que ens va tocar va ser les abelles que crec recordar que va quedar al quart l'any passat, no sé si va quedar al quart o al cinquè, però a casa seva només eh, van guanyar la Vila, van guanyar a eh, tots els partits que van guanyar, els van guanyar eh, menys dos, penso, a casa seva. I, és a dir, i ara els resultats que, que, que estan tenint són resultats també molt, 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 bons. I després estava, ens tocava les abelles fora, que va ser a València, que era un camp molt complicat, molt. Uh -huh. I després tenim la vila, que va ser campió, que no va pujar a la divisió d'honor per un error administratiu, i el Sant Cugat, que va quedar segon, que és el que ens toca aquesta setmana. És a dir, que, que no, no, no tenim no tenim un equip de mitja taula o, o de la part baixa de la classificació, per, per dir anem consolidant el projecte, no, no, estem fent el projecte i, i jugant ja amb, amb equips forts de la categoria i això pues, doncs, crea una mica de, crea una mica de, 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 dubtes però eh, els nanos estan, són conscients de que, del que portem eh, sabent, eh, estem segur, de que tal com s'estan entrenant i tal com s'estan fent les coses el, els, els triomfs llegaran i, i, i després, al final de la classificació, ja veurem si podem muntar a la promoció. I paciència, perquè comentàvem, a sobre teniu 13 jugadors nous i tot això és un, un temps, un cert temps perquè tot això tingui la seva productivitat. Sí, és com tot, jo abans t'ho comentava, no? eh, salvant les distàncies és una mica com l'espanyol de futbol, sí. no? que també han canviat entrenador, molts fitxatges i, i estan encara en procés de consolidació. I què passa? Que la, la gent pues, comença a dir, ostres, no? eh, la paciència, no sé què, aquest jugador, l'altre. Nosaltres estem una miqueta amb, amb això, el calendari no ens ha sigut molt favorable, però tampoc són excuses, és a dir, nosaltres el que hem de pensar és que encara que no estem conjuntant i encara que no estem d'això, el que jo demano als jugadors és sempre donar el 200%, eh? no demano el 100%, demano el 200% en cada partit. Si això es fa, després hi ha... Ja en... aquest partit es va decidir per petits detalls, aquest partit eh? sembla que el resultat era un 5-35 però uh -huh. anaven al minut 60, anaven 5-14 i perfectament podia haver, -haver sigut un un 2017, és a dir, que, que podia, era un resultat molt, molt, ajustat, però després el físic i els petits detalls, ja et dic, és un, és un equip que està fet per, per jugar a la divisió d'honor i aquests petits detalls són els que ens van marcar una mica la diferència. No? Doncs eh, amb l'entrenador del Rubi Club L'Hospitalet, Diego Godoy, posem punt i final al programa d'avui. Diego, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i moltíssima sort per aquesta temporada i les que venen. Moltes gràcies a vosaltres també. Hem arribat al final del programa d'avui. El proper dilluns tornarem a estar aquí amb vosaltres per repassar tota l'actualitat esportiva de la ciutat a l'Hospitalet en Joc. Si voleu tornar a veure aquest programa, ho podeu fer a la pàgina dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet. També podeu estar informats de tota l'actualitat esportiva abans que tornem seguint els informatius d'aquesta casa i per la pàgina web. Ara sí, ens veiem el proper dilluns. Que vagi molt bé. Eh? Bona setmana. Adéu. Adéu.